Vale. Ara, els Nubis, que és la parella que tenim aquí al davant, faran entrega a una altra parella de balladors de l'obsequi que farà que l'any que ve aquesta parella siguin els Nubis de la ballada de l'any que ve. Per tant, els Nubis ja poden anar a buscar l'altra parella i fer-li entrega del regal.